La Thaís es va arronsar d'espatlles. Caldria avisar tothom. No va caldre. Els aplaudiments es van aturar de cop i la gent va xisclar. Els zombis havien entrat pel circ per una altra entrada i tots els assistents, petits i grans, intentaven fugir per salvar la pell. L'atac dels zombis va ser tan inesperat com efectiu. La majoria no havien estat vacunats i molts morisballencs ferits es van anar convertint en caminants, de manera que l'amenaça es va multiplicar. Tots els cossos de seguretat del poble eren al circ, entre el públic, la majoria atrapats, i van iniciar una lluita cos a cos, sense protecció, contra els morts vivents. Els de Zeta van voler tornar dins per ajudar, però es van haver de fer enrere i refugiar-se sota els graons de l'escala quan una riuada de gent, terroritzada, va començar a baixar-la tota brida. Al cap d'uns instants van poder treure el cap per la boca que donava les grades. «No veig els meus pares», va cridar el Max amonat. «Ni jo», va dir la Paula. «Què fem, Thaís?» La imatge era apocalíptica. Corredisses, caigudes, xiscles, laments, centenars de persones resistint l'envestida de zombis de tota mena. Alguns de coixos i que arrossegaven els peus, altres de ràpids, forts i ferotges que saltaven agilment damunt dels habitants de Morrisville i els membres del circ, i també un munt de mutants que, amb formes diverses i una força sobrehumana, atrapaven les preses amb facilitat. Els zombis ens estan guanyant la partida. No hi podem fer res. Marxem. Però què dius? No vull abandonar-los, va protestar en Max. Ni de conya, va afegir la Paula.